Hola, aquesta és la videocaptura per l'execució de l'aplicació del client Android de l'aplicació Flashcards. Soc Pep Oliveres i explicaré quines han estat les incorporacions en aquesta darrera entrega. Bàsicament, l'estructura i l'arquitectura de l'aplicació és la mateixa. Hem eh, arrossegat tota la feina que ja s'havia anat fent, per tant, mantenim el mateix, però afegint algunes incorporacions destacables, com podrien ser tot el tema del xifrat. Ara, doncs, tota la que és la comunicació mitjançant els web services, tant el que s'envia com el que rep del servidor estarà tot xifrat, amb una codificació en base 64. Aquí tenim els missatges que ens permeten xifrar i desxifrar tots els missatges. I també destacar, a banda, el que seria la implementació del joc, la visualització de les targes, no en forma de llista, sinó en forma gamificada. Tota la resta doncs, ja seria alguna petita millora que s'ha fet respecte al que ja teníem, però bàsicament la mateixa aplicació. Anem a fer l'execució amb l'emulador i així veiem i podem explicar quines són les novetats i què és el que fa. Entrem amb un usuari administrador, després entrarem en un que no tingui permisos per veure què és el que fa i efectivament doncs, veiem que tenim algunes funcionalitats que ja estaven planificades o plantejades però que no s'han implementat, no estarien dintre del paquet bàsic, diguéssim, sinó serien algunes millores, queden aquí de forma testimonial per veure doncs, com seria l'esquelet d'aquestes funcionalitats. Val? Per exemple, la gestió d'usuaris es fa ara només des del servidor. Si entrem a temes, veiem com ja teníem abans doncs, el llistat de temes, podem entrar, doncs, per exemple, en un tema, i aquesta sí que seria una novetat, l'harmonització de la interfície d'usuari utilitzant aquesta tipologia d'icones i de botons i aquesta nova localització. Com que som usuari administrador, doncs ara podem visualitzar totes aquestes opcions, que serien la visualització de les targes per una banda, en format de llista per administrar-les, diguéssim. Des d'aquí, com que som administradors, doncs podríem editar-les, podríem esborrar-les i ens demanaria doncs, la corresponent autorització. Per exemple, doncs, si pretenc esborrar una, em dirà si la vull esborrar, li diré que no, perquè ara no ho farem, ja ho vam fer l'altra vegada i en tot cas simplement per ensenyar doncs, que l'aplicació segueix tenint la mateixa funcionalitat base. Sí? Anem a veure, com deia, quines eren les novetats. Doncs en aquest cas concret, per exemple, podríem, des de la pantalla de la visualització dels temes, podríem, un cop estem visualitzant el tema, aquesta icona, que si bé abans ja hi era, però ara ha estat substituïda per aquesta nova funcionalitat del llistat, ara el botó de play el que fa és començar el joc. El joc en forma de visualització de les targetes, ens surt el que seria l'anvers de la carta, l'hauríem d'endevinar, en aquest cas doncs, serien expressions i hauríem de dir què és el que ve a continuació i dir si l'hem encertat o no. Doncs si l'hem encertat i ens surt la següent. Val? Aleshores, al final de la visualització, si seguim, són 10 preguntes les que ens proposa i al final d'aquestes 10 preguntes anem a fer una simulació. Aquí no ho estem visualitzant en forma de llista, sinó en forma de joc. Al final d'arribar a les 10, doncs ens mostrarà els resultats. Fixem-nos que ara mateix tot això que està succeint ho està fent utilitzant, aquí veiem a la consola, la sortida per consola, ho està fent de forma encriptada. Tots els mètodes, ara tot el que envien de cara al servidor, ho estan fent encriptant, codificant totes les dades. I això és tot el que fa l'aplicació com a novetat i, bueno, bàsicament explicar com a última cosa que ja ho teníem anteriorment. Si ara faig un logout,
sortim i podem veure com entrar amb un usuari que no té permisos. També tenim la funcionalitat que no està implementada, que era una que estaven planificades però quedarien per més endavant, que seria el de continuar a partir de la sessió anterior, i a l'entrar en els temes podríem igualment visualitzar un tema, i en aquest cas, com que som usuaris sense permisos, sense privilegis d'administrador, només podem fer el joc. No ens permet editar o esborrar o modificar. Simplement podem fer executar el joc. Igual que abans, doncs ens carrega una bateria de 10 preguntes d'entre les que hi ha en total, i aquí finalitzem la partida. Molt bé, això és tot. Moltes gràcies.